veníem els tres, havíem quedat a 7:15 i la Judit i jo anàvem en paral·lel. Bueno, hi ha hagut un moment que m'he quedat una mica més endarrere, Sí. però he corregut una mica i ja l'he enxampat. Ha sorgit la iniciativa de trucar-nos per quedar, perquè hem dit, si això ho gravem, després pel programa queda bé. Exacte, I però no ho hem gravat. No ho hem gravat. Per tant, us ho expliquem. Sí. No. I hem vingut, ens hem fet videotrucada i hem dit, no sé si ho ha dit la Georgina o la Judit, Jo. i si quedem al mig de la carretera? Sí. Jo, persona prudent, Judit. persona prudent, he dit, home, al mig no, perquè ens poden atropellar. No, era perquè estava vermell, però Però ho hem fet, quan s'ha posat verd... No, està clar. Ho havíem de hem fer. vingut fins aquí i abans de començar això es campixa, avui volíem dir dues coses. Sí, demanar perdó. Demanem perdó. La gent que ens escolta, perdó, per les patades que puguem fer el català, perquè les fem, les farem i les continuarem fent. Se'ns escapen Ho sentim. i Ens ho farem. Veus? El senyor que ve convidat cada programa El senyor que està està aquí sempre, aquí. doncs, La maco. es manifesta. I què I més? jo també he de demanar disculpes perquè en el programa anterior us vaig ensenyar... Bueno, us vaig parlar de l'elixir de drac. Jo, si no ho deies tu, Judit, tu hagués tret el tema. Bé, bueno. no sé si algú de vosaltres l'ha provat o ha deixat que els seus fills i filles el provi. Jo l'he provat! Doncs, bueno, vaig dir que podia ser amb alcohol i sense alcohol i és mentida. Només és amb alcohol. Ai, que ens cancel·laran el Mare programa per dir mentides, per fake no, news. No, Donald bueno, ho Trump sento. says Em sap greu, No, em sap greu. No passa res. Doncs, escolta, posem la veu d'introducció i comencem. Som-hi. Vinga. Vinga. Això és Campixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Campixa. Perfecte, doncs al programa d'avui parlarem d'una festivitat. Mira, he fet una definició A veure. personal, Ai, mare meva. que ningú s'ofengui des de casa seva o des del metro on estigueu. Corpus, una festa que sí, però no. Perdona. Mira, un moment, jo diré una cosa. Em recorda el medio de la Judit del programa és veritat, Sant Jordi. del O primer sigui, El memeo. Jo, mira, he dit El una memeo, festa que sí. sí, però no, festa que sí, però no, perquè és una festa que es celebra gairebé tot arreu, però tampoc es coneix això que diguis, hombre, sí, el Corpus, no? No, la veritat. de és que no es deu relacionar. No, Així com la potser- setmana passada- Jo crec que no es relaciona, perquè Sí. Això, que no es relaciona. festivitats de celebracions, però Jo ja sabeu el que Corpus... procuro ser dels tres el que va de sobrat, de que sembla que sé molt, però, És cert. però no. Però en saps. Algunes coses. La Georgina se les prepara. Després que ve l'Amadeu, Jo faig els després que ve deures, un jo. convidat avui, ja veureu que no sabem tantes coses. Jo Corpus em ve al cap la Patum, la festa a Berga, la Patum de Bona. Berga. Això és una festa de Corpus. I això és del Corpus? Clar, Ostres, es procura celebrar... Jo tampoc ho havia relacionat mai. Clar, per sí això que mai sé ho que havia és per pensat, aquestes sí, sí. dates. Per... Clar, celebra dijous de Corpus i és perquè és aquell dijous. Tampoc em demaneu moltes més dades. Bueno, Algo Però sé. això, no, saps, ja exacte, és sí, sí. un pas. No, claro, claro. Pues Què sabem algo. nosaltres del Corpus? Aquesta és la pregunta que comencem llançant avui el programa. A Què en veure. sabem nosaltres? L'ou com vaya. Buonasera a tutto. Oi, però que tenim un altre convidat aquí avui amb nosaltres. Mare meva. Sí, buonasera, soy el Papa Francisco. Benvingut. He venido ya al programa porque sabía que ibais a hablar de un tema. Catalán! Es que el catalán yo no el domino gaire, procuraré fer-ho en castellà. Home, sí, tot Li i que perdonem. podria intentar dir dues paraules. Home, no li feu aquesta cosa al Papa No, Francisco? podria, no. de que el Jo Papa crec que Francisco podria hagi una de mica, quitar la no? corona, Sí, tampoc. vinga, Una tots. mica. Que ho intentis. Bé, ho puc intentar, però tampoc asseguro gaire cosa. Tampoc asseguro molt. Vinc avui de convidat perquè el Corpus és una festa cristiana i religiosa. I jo, pues, en la mesura que sigui possible, participaré. Molt bé, Francisco, doncs molt benvingut al programa. No, no, i tant, i tant. Gràcies per tutto. Doncs ja està, si vols participar en algun moment, aixeques la mà i participes. I donem el torn de paraula. Exacte. I pots participar en castellà, si vols. No pateixis. Gràcies, Georgina. Recordate de pregar per mi. Bé, Doncs, parlàvem de l'ou No com vaya. ho dubti, papa. Hem començat a parlar de l'ou com balla? Sí, estàvem parlant. Sí, és veritat. I què en sabem de l'ou com balla? Realment sabem poques coses, però l'hem anat a veure cada any. Sí, Que vulguis o no, ja fa molt.
Home, sí, exacte. No es pot dir que tots els joves d'avui en dia sàpiguen, no?, que ho hagin viscut aquesta festivitat de la mateixa manera que nosaltres. Yo es una fiesta que conozco del Instagram y del Twitter, que lo vi en BSN Cultura Popular. Ah, molt bé. Molt bé, Francisco. Gràcies per participar. Doncs, escolta'm una cosa. Un altre tema de Corpus que coneixem és la processó. Sí. La processó, de fet, alguns de nosaltres hem participat, en aquest cas com a elements de la imatgeria festiva. Amb els gegants, sí. Jo vaig participar un any, me'n recordo, de Capgròs Macer. Molt bé. Et vam anar a veure, sí. Sí o no? Sí. A mi em sona, anava a dir, d'haver-hi anat a públic per veure algú. Que maco! Gràcies, Judit, per venir a veure'm. Que maco. Disculpeu perquè m'he emocionat. Ara un moment. No, és broma. I un altre tema que podem conèixer de Corpus nosaltres són les catifes. Sí, de flors. Sí, però tu ho explicaràs millor. No, però em refereixo a aquest any a Can Galta reprèn la iniciativa de fer una catifa floral. Actualment, en els dies que s'està gravant aquest programa, s'està fent aquí dins de Can Galta, és a dir, hi ha un grup de voluntaris que van venint per tons, respectant les mesures de seguretat. I si l'heu malprocicat! Sí, ho estem fet tot seguint la normativa i està quedant molt maca. I si tot va bé, el dia 5 de juny la podrem veure a la plaça d'Orfila. Tant de bo pugui ser així. Tant de bo. I la idea és que la desfacin les entitats d'aquí de Can Galta, entre elles, potser els bretolars, potser els gegants, sí? Que sigui així una miqueta maco. Que hi ha tan beixa, Si vol venir vostè també, Francisco, a desfer la catifa... Està convidat. I probablement ese dia estigui ocupat. D'acord? Doncs I una miqueta lluny d'aquí, no? Lluny també, Francisco. Lluny també. Molt bé, doncs això és el que sabem nosaltres del Corpus. Ja veieu que sabem pinzellades, però per això avui tenim aquí convidat a l'Amadeu Carbó, que el farem una petita entrevista i a veure què en surt, no? Veurem què surt d'aquí. Sí? I què n'aprenem, perquè n'aprendrem moltíssim, segur. Doncs vinga, faig capçalera. O la vol fer vostè? Francisco, torni. Vinga, va, que faci un Paco. Estava marxant, Francisco, torna. Un momento, ¿qué tengo que...? Lo de això és Campilla. Ah, sí. Avui, això és Campilla, la entrevista. Avui tenim com a convidat a l'Amadeu Carbó. Ell és educació social, folclorista, és escriptor i participa molt de la cultura popular des de diferents àmbits. Jo, en el meu cas, el conec de vista de campanes, de campaners, que està d'Alpí, també de gegants d'Alpí, em sembla que t'he vist alguna vegada per allà, i també la veu del toc d'inici de BTV. Que això, jo, com a fan del toc d'inici, que després el repasso a casa 20 vegades, veu del toc d'inici de BTV també. És codirector actualment també del programa Festa Festa, per tant, aprofitem ara per entregar-te el nostre currículum. I així, si ens necessites pel programa, ens convides. Segur que us necessitarem, perquè els que fem el Festa Festa ja tenim alguns, ja estan jubilats i tot. O sigui, imagina't. Mira, és una oportunitat de feina. Mira. Doncs, un cop presentat, et proposem un repte, Amadeu. Una primera pregunta, d'acord, per parlar del Corpus. Nosaltres ens hem plantejat que ara la Georgina, la Judit i jo formem part d'un govern, ara que estem en aquests temps d'eleccions, que si Madrid i la Libertat, hem vist a Catalunya també unes eleccions que encara no hi ha president, que sí, que no. Imagina't que nosaltres entrem al govern i et proposem abolir la festivitat del Corpus. El Corpus s'ha acabat, no el volem. Ens agradaria, Amadeu, que defensessis aquesta festa i que ens diguis per què l'hem de mantenir. D'entrada... Hòstia, quina entrada de govern. Molt forta, molt forta. Això se'n diu entrar i arribar i moldre, Exacte, arribar i moldre, i ja ens ho carreguem tot ja d'entrada. Tot de cop. Veiem, a mi em tocaria venir a defensar, com tu bé dius, o com dieu vosaltres, aquesta festa, no? I a mi només se'm passa pel cap poder-la defensar per un cantó, no? Que és per la via de la consideració de la festa del Corpus com un element patrimonial. Molt bé. A més, des d'un punt de vista... A més, aquest punt de vista el tinc com molt... Aquest punt de vista el tinc claríssim en el cas del Corpus, no? Com d'altres festes dubtaria, o no ho tindria tan clar, en el cas del Corpus per mi és un element patrimonial de primer ordre. D'entrada per una cosa, no podem entendre, ningú de nosaltres entendríem la festa tal com nosaltres la veiem ara, és a dir, nosaltres, per exemple, la festa major de Sant Andreu té tant de Corpus, quasi bé tota la festa major de Sant Andreu està estructurada a partir d'un pòsit que li ha deixat el Corpus. Per exemple,
poso en el cas de Sant Andreu, no? A Sant Andreu hi ha un element molt important en la festa, és la imatgeria festiva. I tant. La imatgeria festiva, la seva arrel, la trobem en la festa del Corpus. O, per exemple, els correfocs, o les cercaviles, o els seguicis festius, o els seguicis d'autoritats. És a dir, la disposició lineal de la festa l'hem heretat del Corpus, l'hem agafat en préstec. És a dir, quan al segle XIX les festes neix entre finals del XVIII, principis del XIX, es construeix el que ara coneixem com la municipalitat, canvia els conceptes festius, i aquell concepte festiu que estava totalment entroncat en la religió i en l'ofici solemne, passa, d'alguna manera, aquell model, que també veu del Corpus, passa a un concepte nou que es diu Festa Major. Això em recorda, perdona que t'interrompi, fa cosa de 2 anys, abans de la pandèmia, vam convidar aquí a Sant Andreu la tortuga del Corpus de Xàtiva. Sí, sona maco, sona maco. Sona estrany, això. Abans de la pandèmia vam convidar la tortuga del Corpus de Xàtiva, va venir de convidada, i una de les dones que acompanyaven a la tortuga van fer aquest comentari, un comentari molt semblant, que van dir: la cercavila de Festa Major que fem avui a Sant Andreu és un residu del Corpus, no? És una evolució. És l'origen, sí, és una evolució. Una evolució que nosaltres, quan fem evolucionar la festa cap al que ara coneixem com a festes majors, nosaltres mai construïm de nou. Sempre, culturalment, sempre construïm sobre el que ja tenim fet i sobre el que ja coneixem. En el seu moment, en el segle XIII i XIV, quan es construeix el Corpus tampoc no és un invent que es construeixi del no-res. El que passa, s'agafa en préstec, també, s'agafa en préstec, altres o representacions festives, manifestacions, el que coneixem com entremesos, s'agafen, per exemple, de les entrades reials i dels banquets reials i de les entrades reials que feien els reis, els nobles, etc en les ciutats. Per això, entre altres coses, el Corpus l'hem de veure com una festa que va néixer per ser executada en un context urbà. Que en aquell moment l'objectiu era, si no m'equivoco, l'objectiu com evangelitzar, no?, a la societat. El Corpus té moltes cares, però un dels principals objectius del Corpus era posar en valor el sacrament de l'Eucaristia. Val? Un fenomen que es diu transubstanciació. Uau. Sí, això és una cosa, apunteu al diccionari. És una paraula molt complicada, però que vol dir la presència del cos i la sang de Crist en el pa i el vi un cop consagrats. Aquesta festa es crea perquè hi ha tot un corrent en aquells moments de que posen en dubte el que després serà un dogma, perquè serà declarat dogma, i el que es fa és crear una gran festa que tingui aquests elements que funcionin com elements propagandístics. D'acord? Per tant, és la primera festa que d'alguna manera li coneixem tot l'ADN, els objectius, com es crea. De vegades diem, és que són festes i tradicions que es perden en la foscor del temps i no les coneixem. Aquesta no, aquesta ho sabem tot. Fins i tot la finalitat. Vull dir, a més, no neix a nivell local, sinó que si en un principi sí que neix d'una manera local a Bèlgica, a Lieja, però després s'estén a tot el que seria el món cristià. I entenem que aquesta festa sí que ha perdut una miqueta, potser aquesta part més religiosa, més cristiana, no? Sí que es manté la processó a Barcelona, per exemple, però ha perdut, no?, aquesta importància. Jo diria que ha canviat. És a dir, també l'espiritualitat de la gent ha canviat. Evidentment. L'expressió de l'espiritualitat també ha canviat i al final, en aquests moments, els temes d'exaltació i de profusió i de publicitar la fe s'ha quedat en el terreny personal i a nivell societari doncs nosaltres ja no contemplem. Estem fent créixer una ciutat laica, que és com ha de ser una societat, i el tema de la fe doncs, és que es redueix en el territori íntim i privat de cadascú, no? Però tot i així, encara ara doncs, hi ha com tu bé deies, no? Els corpus no són el que eren, per exemple, als anys 40 o 50 del segle XX, aquests corpus franquistes, que a més eren més que una ostentació de l'Eucaristia, era una ostentació d'un règim. Perquè al final qualsevol acte que es fa al carrer
algú el capitalitza i algú se'l fa seu, però això fins i tot ara també. Sí, probablement. Això, Hi haurà actes potser més petitets que potser no? Si organitza una entitat en particular no hauria per què de veure's. Sí, i el Corpus doncs, va tenir diferents etapes. Una primera al segle XV i XV, que era catequitzant totalment, amb grans representacions, de representacions geogràfiques, representacions de l'Antic Testament, representacions... per exemple, la primera cavalcada de Reis que tenim documentada és una processó del Corpus al 1424, els 3 reis entrant a Barcelona a cavall, perquè participaven, era el quadre de l'Epifania, no? I això, o el Pessebres, a la processó del Corpus, hi participaven doncs, roques, que les roques eren escenaris rodants, doncs, amb representacions teatrals. I això el Concili de Trento, ja al segle XVI, doncs posa ordre a tot aquest tipus de manifestacions públiques de la fe catòlica. Pensem que també el Concili de Trento genera a partir d'unes crisis molt importants, com el Concili de Trento es fa per fer tota la contrarreforma, no? que s'estava doncs, en aquell moment coent a tota Europa, i el que fan doncs, és endreçar-ho, i és quan la festa del Corpus baixa amb intensitat aquesta idea de gran representació al carrer de tots aquests quadres que us he explicat, no? De la geografia, etc, i pam! Llavors sorgeix una nova manera o un nou missatge en la processó. Les processons sempre tenen missatge, i aquest nou missatge, no? Li posa l'accent en la representació social. I la festa del Corpus, la processó del Corpus, acaba esdevenint un aparador de la societat, en aquest cas barcelonina, no? Si parlem de Barcelona, d'aquell moment i d'aquell any. I tothom hi té un lloc assignat. I això és el que se'n diu el protocol de la processó. I això és importantíssim. I això genera una de conflictes que no us ho podeu arribar a imaginar, perquè no era el mateix desfilar en la 4a posició que en la 5a, que en la 6a. També era una mica la lluita de classes, potser, no? Que apareix aquí. Una lluita de poder. De poder. Sí. I com més poderós eres, dintre el tram de la processó que tu tocaves, si eres un menestral, que per tant doncs, desfilaves dintre del teu gremi, o si eres un noble, o si eres un eclesiàstic, dintre d'aquesta... Imagineu-vos aquesta societat estamental, com més poderots eres, més enrere desfilaves. Per què? Perquè estaves més a prop de la custòdia. M'ha sorgit una pregunta, arrel d'això. Qui estava de públic, doncs? La gent que no estava a cap gremi o no? No, que va. La processó està preparada per veure i ser vist. Majoritàriament, la gent que hi havia en les processons que guaitaven la processó eren les classes populars en bona mesura, però que també tenien lloc. És a dir, en les processons, sobretot les medievals, trobem documentació que ens explica obria la processó els orbs contrets i espunyats, que això són els orfes, els esgarrats i els cecs i els coixos i els que bàsicament vivien des de la marginalitat. Sí. No? I aquests anaven al davant. Per què? Perquè socialment eren els que menys en aquell moment representaven. Llavors, qui veia? Doncs, evidentment, les classes populars era un gran espectacle al carrer que tothom volia veure'l, i després també hi havia consellers, nobles, etc, que ho veien, i ho veien des de les balconades del seu palau, perquè, per exemple, el cap de casa doncs, ja hi eren a la processó. Llavors es muntaven... Tothom havia d'anar a veure a més i veien com participaven, no? Els de la família o els representants. I a quin lloc estava la teva família? Molt bona, aquesta és bona. Això que també després als pobles, no? Que la gent que no anava a la processó era aquella família no ha vingut. I després la dreta i l'esquerra. És a dir, no era el mateix caminar en el seguici processional a la dreta que a l'esquerra. El de la dreta era més poderós o tenia més reconeixement social que el de l'esquerra. Això... del pare tot poderós, com vulguin... Molt guai. Tot bé, no? Aquí lligat. Sí. Anem bé. I això que sembla una collonada, per exemple, doncs, ens trobem que en les documentacions trobem aquest any hi ha hagut trifulca o baralla entre una ordre religiosa X, amb, per exemple, els frares mendicants tals amb els frares mendicants pasquals, no? Dos ordres religioses que es barallaven perquè els dos consideraven que la seva posició a la processó era una i no una altra. I llavors ells reivindicaven
la propietat d'aquesta posició, fins al punt d'haver d'anar a les documentacions municipals, que el municipi era qui guardaves amb un zel molt gran els ordres de les processons, a la casa de l'Ardiaca, a l'arxiu municipal, conservem tota aquesta documentació, no? I s'agafa i es diu que s'ha arribat a la solució doncs que aquesta posició, la que sigui, doncs és de totes dues ordres religioses, els hi pertany, i s'ha arribat a l'acord de que els anys parells anirà una a la dreta i l'altra a l'esquerra. O sigui, imagineu-vos el punt d'importància que tenia aquest tema d'ordre, no? De protocol. Està molt guai. Em sembla superinteressant perquè aquest havia de ser el minut de glòria i no sé quant temps portem, però ha sigut la glòria directament. Ha sigut la glòria directament perquè, a més, estem aprenent moltíssim del que hem dit nosaltres abans. El que estem escoltant, estem aprenent molt del corpus. Bueno, jo crec que si fóssim un partit polític ja no aboliríem el corpus. Ja no. Ens quedem amb l'àmbit patrimonial, que és com hem començat. Ja només pel sentit de les nostres festes actuals, ens quedem amb aquesta festa, la mantenim i procurarem que continuï viva. Doncs ara, amb l'Amadeu hem après moltíssimes coses, però és que ara sortirem al carrer per comprovar si allò que hem dit al principi de Corpus, una festa que sí, però no, és real o no. Sortirem al carrer i a la gent preguntarem, per exemple, una de les preguntes que podem fer, ara ja després sortim i fora i improvisem, però jo faré, per exemple, la pregunta de tu saps o sabries dir-me quin és l'origen dels gegants? A veure si hi ha algú... A veure si algú diu Corpus. A veure què diuen. A veure què surt d'aquí. D'acord? Doncs som-hi, no? Marxem al carrer. Vinga, vámonos. Fins ara. Som-hi. Adéu. Vale. Acabem de sortir de Can Galta els tres. Vinga, anem a fer la primera pregunta juntes, no? Ja, aquí davant hi ha el bar. Creuem el bar. Estic veient nadons. Provem. Vinga. A veure. Hola, nois. Hola, què tal? Bona tarda. Que us podem fer una pregunta així molt fàcil. Molt breu. Jo anava a dir breu, fàcil no és. Breu. Bueno, vinga, va, Aviam, som-hi. Jo mateix, va. Vinga. La pregunta és si sabeu, sou de Barcelona els dos? De Barcelona i Sant Andreu. D'acord, doncs què és l'ou com balla? L'ou com balla. Jo coneixia el Joan Petit com balla, però el l'ou com balla em puc imaginar alguna coseta, però certament no sabria què dir-te, No sé, alguna frase feta típica de Barcelona. Doncs l'única cosa que heu encertat ha sigut que és típica de Barcelona, Sí. perquè és una festa única i exclusivament de Barcelona, però l'ou com balla és un dels elements representatius del Corpus. Que és la festa que ve ara, dintre de poquet. Que queda poquet. Sabíeu que existia el Corpus? No tenia ni idea, jo. Tampoc. Havia sentit a parlar. Bueno, ja està bé. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies per contestar-nos. Anem a continuar. A vosaltres. Que vagi bé, ens veiem. Vinga, som-hi. Doncs ara ens separem els tres. Anem a i buscar cadascú a fer jo cap a la dreta. Adéu, xiques. Mireu, estic veient una noia. Hola. Hola, Bona tarda. bona tarda. Et puc fer una pregunta? Sí, i tant. Mira, saps què és la Patum? Sí, una festa tradicional que celebra a Berga. D'acord. Berga, amb I la ara em podries dir si saps quin és el seu origen o per quin motiu celebren la Patum? Ostres, realment no ho sé, crec. No? No, realment no ho sé, però sé que és una festa tradicional que porta un centenar d'anys que es celebra, que és una cosa molt antiga, una festa molt antiga. D'acord. Et diria que té relació amb el Corpus, amb la salvació del Corpus. Sí, és veritat. I de pas et convido a escoltar el nostre podcast, que ja ho explicarem tot. Ah, genial. Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies. A tu. Adéu. Adéu. Val, doncs em toca preguntar a mi sola, a veure què li pregunto. Hola, perdona, que et puc fer una pregunta superràpida i superfàcil, crec? Sí, digue'm. Vale, estic fent un podcast de cultura popular amb uns companys. Si jo et preguntés què són els balls de diables, què em respondries? Què em sabries dir? Els balls de diables. Bueno, suposo que és un ball que es fa durant alguna festivitat aquí a Catalunya, però no et sabria dir ni dates ni en què consisteix realment. I el seu origen? Bueno, espera, suposo que es fa amb alguna cosa de foc. Sí, no vas mal encaminada. Vale, sí.
I en quina festivitat? Pues ni idea. Bueno, el Ball dels Diables té el seu origen en el que seria la festivitat del Corpus. Has escoltat alguna vegada el que és el Corpus? Sí, però tampoc et sabria dir. Sí, però no. Sí, ho has escoltat, però no m'ho sabries explicar. Sí, exacte. Doncs mira, després de la pregunta d'avui ja et passarem el podcast que estem fent i així podràs saber en detalls el que és el Corpus. Vale. Et sembla bé? Sí, vale. molt interessant, gràcies. Vinga, gràcies a tu. Adéu. Molt bé, ja ens acomiadem del programa d'avui parlant de Corpus. Després d'aquestes entrevistes a la gent del carrer, respostes variades com sempre. Interessants. Molt interessants. La gent ja veiem que sempre és sorpresa que et vingui algú a entrevistar, i més en aquest cas parlant de Corpus. Per tant, molt bé s'ho ha pres la gent. Per acabar el programa, sempre fem aquest moment de joc per esbrinar de què parlarà el proper programa, el pròxim programa. Proposo fer un words, dir de què anirà amb una paraula que sí però no. Com hem dit abans que el Corpus és una festa que sí però no, doncs això, a veure què surt. No ho descobriran fins al proper programa. No, sí, els hi xivarem. En aquest cas els hi xivarem. D'acord. El proper programa no el direm, però avui sí. Així la gent ja sap de què va. Ha de ser una paraula o pot ser una frase feta? És que words és no, word. No, clar, word és word. Aquí, la gent que no sap anglès, word és paraula. A veure, no he dit de cara al proper. Frase el verb, no, he dit de cara al proper. No paraula? No, pues B. És words. B. B. Vale, sí. B. Vale, molt bé. Mira, la gent que està a casa seva que potser no ho ha entès. Vale, hem jugat a Words, la Josina ha dit B, perquè el proper programa serà el capítol 2 de Corpus. Correcte. És a dir, continuarem amb l'entrevista amb l'Amadeu Carbó i ha dit B, ho has dit com un CD, cara a cara B? Sí, ben bé. Sí. Ben bé. Ben bé. Vale, doncs perfecte. Doncs ja ho sabem, d'acord? Proper programa serà capítol 2 de Corpus, perquè continuem amb l'entrevista amb l'Amadeu Carbó. Vinga, i tant, però recordeu... Sí? A fer punyetes! Vinga!